Bueno, doncs demà partit post-festes, que per nosaltres és molt important perquè volem acabar la primera volta amb aquestes molt bones sensacions, amb el lideratge a l'abast, i per tant és un partit a casa contra un rival que està portant molts problemes a la gent, que és una mica la revelació, que està jugant bé a bàsquet i que no ens ho posarà fàcil. Llavors juguem a Palau, que per nosaltres tampoc és còmode, però en tenim ganes, hi ha moltes ganes d'això, d'acabar amb bones sensacions. Tenen un joc exterior que el coneixem una miqueta més, amb jugadores com Silva i la Corzana en el base, que generen perill, una per envergadura, l'altra per pick and roll, perquè és molt generadora, i després un foco d'atenció amb Wallen, que és una jugadora molt completa, que et pot tirar de fora, que et pot penetrar, que juga bé sense pilota. Ho compaginem això amb els dos cincs, que són dos cincs molt, molt diferents. Austin a dintre, molt grossa, molt, molt poderosa, amb rebot ofensiu. I després l'altre cinc, que té molta versatilitat de tir exterior, de tres punts. Bueno, un equip que està funcionant bé com a equip, i que ens farà a nosaltres arremangar-nos i posar-nos en moviment després de festes i dels torrons.